la inacceptable manifestació que ha fet el vicepresident senyor Illanes en relació amb el turisme de cara a les Illes Balears. En una setmana tan transcendental i important per a les nostres illes com és la setmana de Fitur, on la presidenta Armengol ha orquestat o preparat un desembarco a Madrid, en el Consell Nagaruela i una part important del govern, que ens costa a les arques públiques 700.000 euros, l'organització de Fitur, que surti el vicepresident del mateix govern dient que no necessiten turistes, ens pareix una vergonya inacceptable. Després d'una setmana que han anat a Alemanya a reclamar turistes, que van a Madrid a reclamar turistes, que per una altra banda la meitat del govern digui que no vol turistes, no ho podem acceptar. Ens pareix que és riure-se'n de la gent de Balears. Estem a pocs dies de que les empreses estan jugant la feina, els treballadors, els hotels, la restauració, els cambrers, molta gent que viu del turisme, que hi hagi aquesta descoordinació, i aquests missatges contradictoris no són de rebuts, perquè amb aquests missatges contradictoris podem enfonsar definitivament el que és la temporada turística que ens estem jugant ara. I evidentment són les incoherències d'un govern que se recolza amb un consell de Podemos, que bé que se preocupen de cobrar el seu sou, bé que se preocupen de cobrar el seu desplaçament de 22.000 euros com a consellers, però no se preocupen de que la gent de Balears tingui feina, de que venguin turistes i de que més que mai se creï ocupació i puguin obrir les botigues i generar empleo a totes les nostres illes.